M'he sentit molt bé, molt còmode sobre la bici, les zones molt maques, hi havia coses difícils i altres fàcils, cosa que està molt bé, i m'ho he passat molt bé. La veritat és que molt content i bueno, les zones tenien algun pas complicat, a la Copa del Món intentar fer millor resultat que l'any passat, que vaig acabar 19è. Aviam què podem fer i si pogués ser possible anar al Mundial a Xina. Hem decidit fer taronges i està amb força bé nivell, un trial divertit per màster. S'ho hem passat molt bé i bé, zones adequades així al nostre nivell, hem pogut disfrutar i fer bastants zeros també. He quedat tercer al Campionat de Catalunya, estic molt content, no m'esperava pas fer un podi al Campionat de Catalunya, ja que no m'estic preparant molt a fondo, de moment. M'estic preparant més per les Copes del Món, que és d'aquí 2 o 3 mesos encara, i bueno, molt content amb el resultat. Les zones no eren massa llargues i m'he pogut treure quasi totes i bueno, la veritat és que no pensava que fes segon, perquè he fet alguns errors que no hauria d'haver fet, però bueno, estic content amb el resultat, donada tota la temporada i bueno, ara obrir més gas cap endavant. Els meus objectius per la temporada 2019 és fer podi a la Copa del Món i al Mundial a Xina i bàsicament bueno, enfoquem tot cap a aquests dos objectius. És un trial que no estem acostumats, ja que era natural. Nosaltres ara ja totes les Copes del Món, totes les competicions internacionals són artificials, així que bueno, diferent, diguem. Els meus objectius per aquest 2019 són quedar entre els top 3 mundial. Sé que és un objectiu molt i molt difícil d'aconseguir, però crec que és realista, així que lluitaré al màxim per això i bé, esperem aconseguir-ho. Molt bé, doncs sort. Perfecte, gràcies.